Bona tarda a tothom i benvinguts un altre cop al nostre cicle Les trifulgues del càlcul. Avui sabeu que també teniu un 2x1. Avui farem una passejada per la Xina i per l'Índia. Us explicarem res, 5 cèntims, d'on va sorgir aquesta idea d'aquesta xerrada. Ja fa uns anys, jo crec que va ser el 2010, Josep Pla va organitzar uns juliols a l'UB sobre matemàtica d'arrel no grega i dins d'aquest cicle dels juliols van parlar d'aspectes de matemàtiques de la Xina, dels àrabs, de l'Índia, etc., del Japó també. I aleshores, arran d'aquesta idea, també es va reformular, i vam organitzar un cicle també dins de la Societat Catalana d'Història de la Ciència i de la Tècnica, i ara que havíem organitzat aquest sobre el càlcul, el càlcul en si, ja sabeu que les arrels, el naixement oficial és Europa, és eurocentrista, però vam pensar que tant en la matemàtica xinesa com en la matemàtica índia hi ha aspectes relacionats amb idees que estarien relacionades amb el que ara anomenem càlcul, que són molt interessants doncs, també per veure com els mateixos tipus de problema el van intentar solucionar altres cultures d'arrel no grega, d'arrel no... Gràcies. D'arrel oriental, diguéssim. Aleshores, aquesta xerrada, aquest col·loqui està dividit en dues parts. La primera part sobre la matemàtica, alguns aspectes de matemàtica xinesa relacionats amb idees del càlcul, que el presentarà la Yolanda Guevara. La Yolanda... Bé, molts de vosaltres ja la coneixeu, sabeu que és catedràtica de matemàtiques de l'Institut Badalona 7 de Badalona, que actualment treballa com a tècnica docent al Servei d'Ordenació Curricular de l'ESO i Batxillerat del Departament d'Ensenyament. Això ho compagina amb classes que fa també el màster de formació de professorat d'ESO i Batxillerat, especialitat en matemàtiques. Bé, els que el coneixeu ja sabeu que és una boja per les matemàtiques i està ficada en tot el que tingui alguna relació amb les matemàtiques, participa amb la BEAM i en aquests moments coordina els tallers de Anem per més matemàtiques de la BEAM, el projecte Bojos per les matemàtiques. També està ficada amb la Junta de la Societat Catalana de Matemàtiques i és arran d'aquest link, d'aquest enllaç que vam poder aconseguir la col·laboració de la Societat Catalana de Matemàtiques per aquest cicle. És codirectora de la revista Suma i, a més de tot això, també fa recerca en història de les matemàtiques i didàctica de les matemàtiques i, de fet, ara fa ben poc ha dipositat la seva tesi relacionada amb contextos històrics per aplicar dins de les aules de matemàtiques. O sigui que d'aquí res tindrem a la doctora Guevara entre nosaltres. Així que us deixo amb la Yolanda i la seva xerrada sobre matemàtica xinesa. Gràcies. Bé, bona tarda. Bueno, moltes gràcies, Mònica, per aquesta fantàstica presentació. Jo he de dir per la meva banda que agraeixo molt que estigueu aquí per escoltar-nos i que agraeixo molt a la Mònica, com a organitzadora dels col·loquis, doncs que hagi tingut a bé de fer-me col·laborar amb aquests col·loquis, perquè sempre és allò que penses, segur que hi ha algú que pot fer-ho millor que tu. En aquest cas, pel que fa a la matemàtica xinesa, doncs ja veureu que hi ha algú que podia fer-ho millor que jo, però que en tot cas agraeixo doncs, poder col·laborar amb aquest grup de persones interessades i estudioses de la matemàtica, perquè bueno, doncs és un dels aspectes que a mi m'agrada treballar i em fa il·lusió doncs, poder col·laborar amb vosaltres. A veure, de la matemàtica xinesa antiga segurament es podria parlar de moltes qüestions. Jo tampoc no sóc molt especialista, llavors el que m'ha semblat adequat és amb el temps que disposava doncs fer quatre pinzellades que estiguessin relacionades amb el tema gran del col·loqui, que seria el càlcul, i en tot cas fer-vos unes quantes pinzellades i dir una mica aquestes qüestions del càlcul a la matemàtica xinesa per on van,
tot i que em quedaré curta, vull dir que serà una qüestió de quatre idees. Segurament la presentació aquesta després estarà penjada, per tant la podreu veure així més abastament. També hi haurà referències que podeu consultar més tranquil·lament, i llavors aquí serà, doncs, això, fer com un tràiler, no?, del que seria quatre idees sobre el càlcul a la matemàtica xinesa antiga. Llavors hi ha com dues parts que jo us volia comentar. Una primera part, que seria aquestes qüestions que veieu en pantalla, relacionades amb qüestions de càlcul d'àrees i de volums, i després hi hauria una altra part que més aviat seria qüestions relacionades amb càlcul numèric i amb resolució de sistemes d'equacions i de més. En qualsevol cas, com que ens ho fem entre la Mònica i jo que tinc aquí un rellotge molt marcador de quan sigui la mitja hora, et deixo passar tu i després ja parlem. Bé, això seria una mica per situar-nos amb l'època i amb el context geogràfic. Sembla que la cosa és molt visual, no cal dir masses paraules més. En tot cas, sí que potser és important que situeu el temps històric, no? Vull dir, de quins segles estem parlant i on ens estem situant. També situar-nos una mica als personatges, i potser d'aquesta diapositiva el que seria més rellevant és pensar en l'últim tros, no? Que en un moment donat, per configurar una mica una dinastia i un emperador, hi ha tota una sèrie de construccions, de canals, de ports, d'obres i de més, que seran importants perquè donaran peu a una determinada matemàtica, que llavors moltes vegades val la pena saber aquelles matemàtiques que estem estudiant per què han sorgit i quin paper jugaven en la societat corresponent. Bé, aquí no m'entretindré gaire, simplement comentar una mica els primers llibres que tenen indicis de que existien. Sabeu que en història sempre s'ha de parlar d'una manera molt, molt, molt acotada, de dir els primers, bueno, els primers que tenim i que tenim coneixement, potser n'hi havia d'altres més antics però que no en tenim referència, per tant els primers per nosaltres són els que tenim referència, no? En qualsevol cas, el que jo us explicaré està bàsicament centrat en els nou capítols, i us he posat aquí una mica els dos llibres de referència actuals que podeu trobar sobre els nou capítols. Un és en anglès i l'altre és en francès, i val a dir que el que jo m'he estudiat una mica més és el francès, simplement perquè és a partir d'un grup de gent que ens vam posar a estudiar justament el capítol 9 dels 9 capítols, que després jo m'he endinsat en els altres, i en aquests altres és on hi ha el càlcul, perquè justament en els 9 capítols la qüestió va més aviat de triangles rectangles, del teorema de l'altura, del teorema de Pitàgores, que ells evidentment no en diuen teorema de Pitàgores, sinó que en diuen el procediment de la base i de l'altura. I en canvi, la part del càlcul, pròpiament dita, que us explicaré avui, diguem-ne que estaria centrat en uns altres capítols que ara us explicaré. Bé, la primera qüestió que val la pena tenir en compte és que aquest llibre, els nou capítols sobre els procediments matemàtics, justament estava adreçat a funcionaris de l'exèrcit i de l'administració, i d'alguna manera com si diguéssim els funcionaris de l'època, els arquitectes de l'època, i els que construïen els ponts, canals, etc, etc. Això és important perquè és una mica com la referència diferent al que podria ser el text clàssic de la matemàtica occidental, que serien els elements d'Euclides. Molts historiadors de la matemàtica xinesa i de la matemàtica antiga d'alguna manera fan com una espècie de paral·lelisme o de referència, de dir: el que representen els elements d'Euclides en la matemàtica occidental són els nou capítols a la matemàtica xinesa. Bé, com el nom indica, és un text que conté nou capítols, i aleshores fixeu-vos, només que fem una repassada ràpida pels títols dels capítols, veurem que no tenen res a veure amb el que podrien ser, doncs, uns elements d'Euclides, no? Són com problemes pràctics. Problemes pràctics, però que tenen, com si diguéssim, la idea o el desig
de ser problemes pràctics però generalitzables, d'acord? El primer capítol, fixeu-vos que va de, la qüestió va d'àrees de terres cultivades, el segon capítol va com de proporcions, el tercer va de progressions. Jo us estic parlant del substrat matemàtic, però en canvi la idea que ells tenien era que servissin, doncs, per exemple, per calcular àrees de camps cultivables, etc, etc. Bé, aquesta seria una mica la panoràmica dels nou capítols i ara potser el que ens interessa més és anar a veure on és el càlcul aquest que us he d'explicar, no? També és important veure una mica quina estructura té el llibre, no? Tots els capítols són semblants com a estructura, és a dir, que hi ha un enunciat dels diferents problemes, cada capítol està format per diferents problemes i hi ha un problema, es pregunta alguna qüestió sobre el problema, hi ha la resposta i a continuació hi ha el procediment de càlcul. Però d'alguna manera no hi ha cap mena d'explicació de per què aquell procediment de càlcul funciona, sinó que és simplement com una descripció de quines operacions has de fer amb les dades que t'estic donant per aconseguir el resultat que t'estic donant, no? Aleshores, què passa? Que si aquest text és un text de datació una mica complicada, però que d'alguna manera podem dir que el segle I ja existia, que és un text anònim, que seria com una mica el compendi dels coneixements matemàtics de l'època, com que hem comentat que era un text clàssic de referència, vol dir que es va editant segles i segles, és un llibre de referència pels matemàtics antics xinesos, per tant vol dir que els matemàtics subsegüents, què fan? Llegeixen el text i d'alguna manera tenen com l'interès de donar explicació d'aquelles regles que estan posades, descrites, d'on surten aquelles regles. Bé, i llavors els dos comentaristes més importants, que d'alguna manera són els que intenten donar raó d'aquell procediment de càlcul que t'estic explicant per què és i per què funciona, són els dos que teniu aquí, el Lui Hui i el Li Chunfeng, i d'alguna manera aquests són els que van donant raó de tots els procediments que t'estic explicant. Bé, aquí fem parada, no? Faig una mica de publicitat. Llavors, jo us recomano que si teniu, per poc interès que tingueu en llegir una mica més, doncs que aquest llibre, diguem-ne, que és com imprescindible, no? Vull dir que cal llegir-lo. El Josep ja el coneixeu tots, no cal que us el presenti, i llavors ens explica molt bé, no únicament els nou capítols de la matemàtica xinesa, sinó que ens els va comparant quan hi ha elements matemàtics que els trobem de manera semblant a la matemàtica grega, doncs ell va comparant. Arquímedes ho feia d'aquesta manera, el Lui Hui i els matemàtics xinesos ho fan d'aquesta altra. D'acord? Bé, anem al capítol 1. El capítol 1, bàsicament el que fa és regles per fer, ens explica regles per fer les quatre operacions, perquè després els problemes que sortiran resulta que tu has de fer operacions amb aquestes dades, no? Bàsicament és càlcul d'àrees a partir de mesures i hi ha com una part uns problemes que són mesures rectilínies, unes altres que són figures amb costat corbs. Clar, aquí què t'acabarà sortint? Doncs t'acabaran sortint camps circulars i segments circulars i anells. I aleshores fa com una descripció de com s'han de calcular quan tu tens unes determinades mesures, doncs l'àrea del camp corresponent, si tens un camp circular, si tens un camp que és un segment circular, un anell, etc, etc. En els problemes hi ha com diferents aproximacions a l'àrea del cercle. Algunes de les quatre que teniu en pantalla, les primeres des del punt de vista matemàtic són correctes, però les altres són com aproximacions. El que passa que, diguem-ne que les dues primeres també tenen incorreccions entre cometes perquè l'aproximació que hi ha al número pi d'entrada és com bastant concreta, és aproxima en pi per al número 3. Val? Per tant, diguem-ne que la cosa és així una mica aproximada. No? Anem a concretar una mica i anem a veure quina mena de problemes surten. No? Doncs diu,
suposem que tenim un camp circular de 30 bu, 30 bu seria les unitats, de circunferència i 10 bu de diàmetre, i aleshores pregunten quan fa el camp, i fixeu-vos que en aquest cas la resposta, que és 75, el que està fent és... està quadrant amb aquesta fórmula d'aquí, un quart del perímetre del cercle multiplicat pel diàmetre. Val? Llavors, el Lui Huai, que és un dels comentaristes que hem comentat abans, diu, alerta, que si tenim una aproximació més bona, perquè ell després veurem com calcula una aproximació més bona el número pi, aquesta solució que surt en el text clàssic no és ben bé certa, perquè si jo faig una aproximació més bona, resulta que amb aquestes condicions l'àrea és aquesta que teniu aquí, i Li Chunfeng més tard encara diu, amb una aproximació més bona al nombre pi, en realitat tindré aquest 71 13 partit per 22. D'acord? Bé, aquests són diferents problemes del capítol 1 que va passant tota l'estona el mateix. I és curiós perquè va donant una mica com les respostes a cadascun dels problemes, i moltes vegades l'explicació de com ho has de fer te la posa després del tercer o el quart problema. Llavors, si veieu, us n'he posat uns quants, perquè primer comença amb nombres sencers i després comença amb nombres que podríem dir fraccionaris. Per això, al començament del capítol, m'ha hagut de donar totes les regles de com es fan les operacions amb nombres sencers i de com es fan les operacions amb nombres fraccionaris, perquè si no, quan arribés aquí, no sabria calcular el que necessito perquè m'estan sortint fraccions. Bé, també cal dir, que segurament això ja ho teniu present, que totes les indicacions són indicacions retòriques, perquè d'alguna manera el simbolisme era inexistent, és a dir, tenien uns símbols per descriure els nombres, però no tenien més símbols que fer-ho tot retòric, com realment passa també en la matemàtica occidental, és a dir, que el simbolisme, entre cometes, algebraic, que ara utilitzem, ells tampoc el tenien, vull dir, ells simplement tenien les xifres i tot l'altre era absolutament retòric. Tot això que ara mirarem una miqueta, fixeu-vos que està fet ja amb la simbologia nostra actual, per no haver d'escriure-ho tot en plan retòric. Bé, aleshores, què fa Lui Huai, per exemple, un d'aquests comentaristes? Doncs el que fa és fer una més bona aproximació al nombre pi. Llavors, aquesta més bona aproximació al nombre pi es tracta d'inscriure polígons en el cercle, cosa que també havien fet els matemàtics grecs, però la diferència aquí és què està utilitzant. En aquest cas no utilitzarà els perímetres de les figures, sinó que el que estarà utilitzant és les superfícies dels polígons inscrits. D'acord? Això, bueno, tot això està d'alguna manera recopiat del llibre que us he ensenyat abans del Josep, i comença amb n igual a 6, com ho havia fet Arquímedes, i aleshores va fent la successió dels diferents polígons inscrits i va calculant les àrees. Llavors, si veieu, a l'última casella, com que està jugant amb un cercle de diàmetre 10, bueno, és que correu el decimal, allò el que està representant és l'aproximació del nombre pi. Val? Per tant, fixeu-vos que si en els 9 capítols l'aproximació que utilitzaven de pi era 3, el Lui Huai ja té una aproximació bastant més bona al nombre pi, per això després ell rectifica i diu, però amb una aproximació més bona de pi, l'àrea d'aquest terreny seria aquesta. El Li Chunfeng més tard fa encara una aproximació més bona, i per això pot dir, però amb una aproximació més bona del nombre pi sortiria l'altra àrea que ens posa ella en el text. Bé, llavors, això està tret, aquests dibuixos que veureu ara, de l'edició francesa, que està feta per... he passat molt ràpid abans amb les edicions, però bueno, bàsicament
està feta per un matemàtic xinès i per la Karine Chemla, que és una historiadora de la matemàtica xinesa que viu a París. I aleshores, ells el que fan en els nou capítols aquests d'edició del 2005, tota una sèrie de... Aquestes quatre fórmules que jo us he posat abans molt ràpid de com calcular l'àrea del cercle, el Lui Hui el que fa és argumentar per què aquestes fórmules són correctes. Llavors, els arguments que fa és uns arguments que, a més, arrossega per diferents capítols dels nou capítols, que són arguments geomètrics, entre cometes podríem dir, de retallar i enganxar. I per això ell el que ho expressa dient... Tot el que entra i el que surt es compensa. És a dir, que si jo trec per aquí i trec per allà, que en realitat també és com demostra el teorema de Pitàgores en el capítol 9. És a dir, a base de retallar i enganxar i desplaçar figures, doncs demostra igualtats entre àrees. Clar, fixeu-vos que en aquest cas el que ell està fent és aproximar l'àrea del cercle amb l'àrea de l'hexàgon i després del de 12 costats, d'acord? Llavors, el que fa és aproximar, per calcular aquesta àrea del polígon de 12 costats, el que fa és aproximar-ho amb un rectangle. Per tant, el que demostra retallant i enganxant, evidentment, En el text de Lui Hui no hi ha aquests dibuixos, repeteixo, sinó que ell fa la descripció, d'acord? I els dibuixos aquests són reconstruccions fetes modernes per la Karine Chemla. O sigui, a partir del que ell descriu en les figures, la historiadora actual diu, doncs, ve a dir aquestes figures. Val? Bé, llavors hi ha tot una... Com que el Lui Hui s'entretén d'alguna manera a descriure d'on surten aquestes quatre possibles maneres de trobar l'àrea del cercle, de les seves descripcions, la Karine Chemla fa aquests dibuixos de retallar i enganxar. Vaig en plan ràpid, però fixeu-vos que si el que està fent és moure les peces, val? Per arribar a establir que la relació que hi ha entre l'àrea del polígon i l'àrea del quadrat. O sigui que ells sempre juguen a establir relacions entre àrees. D'acord? Bé, i aquí és la mateixa qüestió per establir que l'àrea del cercle és una dotzava part de l'àrea del perímetre posat al quadrat. Llavors ho fan, fixeu-vos que aquest seria un quadrat que té de costat el perímetre del cercle i llavors del cercle passa al polígon de 12 costats i d'alguna manera el polígon aquest, veieu, el retalla i el posa a trossets a on? A 3 quadradets. Per tant, 3 quadradets d'un total de 36 és la dotzava part aquesta que ens està indicant aquí. I que hi ha... Bueno, jo trobo que tota aquesta part és molt maca i també jo de vegades també miro molt aquest text com a professora de secundària. No? Llavors m'encanta com d'alguna manera tota aquesta part pot ser transferida amb moltes qüestions de matemàtiques de secundària, de l'ESO i del batxillerat. Que això, bueno, ho sento Josep, que una altra vegada em repeteixo més, el mateix Josep també ho diu en el seu llibre. Tots aquests raonaments... geomètrics relacionats amb el càlcul són com molt intuïtius i poden ajudar bastant a la gent que s'inicia en determinats continguts matemàtics. Bé, vaig una mica rapidet. Aquí seria una mica el mateix per veure l'àrea d'un sector circular comparada amb l'àrea d'un triangle, no? Llavors torna a ser la mateixa idea. Aquest trosset el traspasso aquí i completo el triangle. Bueno, i aquí tornaria a ser el mateix. Bé, per tant, per fer-vos una idea així ràpida, això seria el que passa en el capítol 1. Què passa? En el 2 i el 3 no hi ha tantes qüestions d'aquestes, sinó que més aviat la cosa va de proporcions, per tant, salto al 4, que és on torno a trobar qüestions relacionades amb àrees i amb quadratures i de més, d'acord?
El capítol 4 el que fa d'alguna manera és com el procés invers al capítol 1. Si en el capítol 1 havíem calculat àrees de cercles, el que fem aquí és al revés. Tinc l'àrea del cercle, llavors el que hauré de fer és calcular el diàmetre. Normalment el que demana sempre és diàmetre, més que radi. Llavors aquí les operacions inverses, clar, si abans teníem en el capítol 1 l'àrea d'un rectangle, doncs si ara resulta que tinc l'àrea d'un rectangle i he de calcular els costats, operació inversa, la divisió. Si resulta que tinc l'àrea d'un quadrat i he de calcular el costat, operació inversa, l'arrel. Si resulta que tinc l'àrea d'un cercle i a més he de calcular el diàmetre del cercle, he d'utilitzar el pi aquell que ja havia aproximat abans i a més hauré d'utilitzar també l'arrel quadrada, no? Per recalcular, com si diguéssim, el diàmetre. I en aquest mateix capítol també tinc el cub, per tant, tinc, per entendre'ns, tres dimensions, amb la qual hauré de saber calcular arrels cúbiques i després també jugaré amb el volum de l'esfera i amb calcular a partir del volum com és el diàmetre de l'esfera. Bueno, us comento algun així en concret. Bé, aquí potser una de les qüestions que surt és com calcular arrels quadrades. El càlcul de les arrels quadrades va molt relacionat amb la fórmula aquesta que teniu aquí. Una cosa que no us he comentat, però que en tot cas igual segurament ja sabeu, en aquella època els nombres eren en base 10, ja, i aleshores, d'alguna manera, si jo estic intentant buscar un número que sigui l'arrel quadrada d'un nombre donat que té 3 dígits, el que ens estem imaginant és que és alfa més beta més gamma i que cada... L'alfa representa el dígit corresponent a la centena, el beta és la desena i la gamma és la unitat. No? Aleshores, tinc aquesta situació que, posada amb interpretació geomètrica del que estic fent, és recalcular l'arrel a partir d'anar aproximant els quadrats corresponents. És a dir, faig una primera aproximació que seria l'àrea A, després completo amb el dígit següent, que seria el beta, amb el qual tindré el D, i després tinc el dígit següent, que és el G. Bé, això dona origen a tot un procediment de càlcul. Repeteixo, el Lui Huei no ens fa el dibuix dels quadrats. El Lui Huei, en el text clàssic, hi ha el procediment de com fer-ho, i el Lui Huei el que fa és explicar-nos quina interpretació té tot això. I en les descripcions de Lui Huei hi surten les figures, però ell no les dibuixa, si m'enteneu. Això va passant en tots els capítols. I llavors són els comentaristes posteriors els que hi posen les figures pròpiament dites. Bé, aquí, si us entreteniu després quan estigui penjat i us ho mireu, en realitat segueix el que fem nosaltres actualment quan de manera manual busquem l'arrel, no? Vull dir que aproximem els primers dígits, després doblem, busquem un número que multiplicant a quadri amb els següents i anem restant, d'acord? I ens surt exactament això mateix d'aquí. En aquest cas està calculant l'arrel del 71.824 i va fent les successives aproximacions. No? La primera aproximació vol dir que l'arrel serà, no pot ser 300 i escaig, sinó que ha de ser 200 i escaig, i llavors el 200, fixeu-vos que seria, està posat en el lloc de les centenes, val? Després el doble, que és aquest 4 que surt aquí, després fa l'aproximació corresponent de 31 dividit entre 4 i li surt el 6, té el 26, etc, etc, va construint. Val? Bé, i al final li surt que el resultat final és el 268. Primer ha trobat el 2, després ha trobat el 6 i després ha trobat el 8, que corresponen, fixeu-vos respectivament, el 2 és l'alfa que origina aquest quadrat,
el 8 és el 6 és la beta que origina l'altra, i llavors va completant les àrees. Bueno, per calcular les arrels cúbiques fa exactament el mateix, però amb el corresponent. Vale? Bé, i en aquest capítol 4 també hi ha una aproximació al volum de l'esfera. L'esquerra seria, diguem-ne, entre cometes, la correcta, i aquesta és l'aproximació que fan servir. I una mica la idea, en aquest cas, és aproximar amb aquests cilindres inscrits i com amb la fusió dels dos cilindres inscrits. Bé, capítol 5, aquest és curiós perquè va de discussió sobre treballs públics. Us en recordeu abans que us comentava que s'havien de construir canals, que s'havien de construir ponts, etc etc. Clar, els canals, quina forma geomètrica tenen? Pues els canals bàsicament són trapezoïdals, no? Bueno, seria invertit al revés, no? La part estreta de sota i així, no? Bé, llavors necessites saber calcular qüestions d'aquestes, no? I aquí hi ha un problema que és molt divertit perquè és, com si diguéssim, bueno, està en castellà perquè és ja corta i pegue del llibre del Josep, per no posar-vos el corta i pegue del francès o de l'anglès, no? M'ha semblat que això us ho facilitava una mica més. I llavors aquí és curiós perquè no únicament demana quan val el volum d'un camp, sinó que a més diu la quota estàndard dels treballadors al mes de, a la tardor és aquest el que aconsegueixen construir, no? Llavors, quants treballadors necessito per construir aquest canal que abans he calculat, com si diguéssim, el volum que tenia, no? I llavors diu, necessitaré aquests treballadors que, clar, com que el que no puc tenir és treballadors a trossos, no? O en tinc 33.581 o en tinc 33.582. I clar, si vull acabar el canal en necessito 33.582. Per això diu que faran un tros més de canal, perquè respecte al que jo havia calculat en allà, si multipliquéssiu el 33.582 pels 300 aquells d'allà, us sortiria una mica més gran que el que havies de construir, no? Per això diu que harien aquest tros de més, no? Llavors, bueno, després diu si uns treballadors comencen abans, quin tros farien, etc etc. O sigui que va combinant, fixeu-vos els càlculs amb el rerefons d'una mica per què m'està servint, no? Bé, en aquest capítol també hi ha una aproximació al volum de la piràmide, a base, també, fixeu-vos que la manera de treballar, tot i que, insisteixo, els dibuixos no hi són, la descripció o la mentalitat geomètrica de com justificar-ho sí que hi és. Bé, i aquesta seria una mica com organitza per calcular el volum de la piràmide. Llavors, jo tallo aquí, Mònica, i així continues tu, perquè més o menys ja portem mitja horeta, i després, si hi hagués temps, ja us explico més coses pel que fa a l'altra part novedosa, que seria, en tot cas, potser el part novedosa que queda pendent seria el capítol 8, que és resolució de sistemes d'equacions amb un mètode també de... Et dic la recepta de com has de fer-ho, però és que aquella recepta que ens estan dient de com hem de fer-ho és exactament posar els coeficients del sistema d'equacions. El que fem avui en dia amb la regla del pivot de treballar per columnes i sumar i multiplicar les columnes i restar-les entre elles perquè surtin zeros, doncs és això, el que ens expliquen en el capítol 8. D'acord? Bé, doncs ho deixem aquí i, Mònica, t'ha tocat. La Mònica m'ha presentat a mi molt bé i ara a mi em toca presentar la Mònica, por supuesto. Bé, no? També. Bé, la Mònica també és llicenciada en matemàtiques, també és doctora ja de fa uns quants anys i és professora de la Universitat Politècnica de Catalunya. Ella és professora agregada, espera que us ho digui bé, que si no seria fatal això, del Departament de Matemàtica Aplicada 3 de la Universitat Politècnica de Catalunya. Imparteix docència de matemàtiques i estadística a l'Escola Superior d'Arquitectura de Barcelona i també d'Història de la Matemàtica a la Facultat de Matemàtiques i Estadística,
La seva recerca se centra en la història de les matemàtiques i especialment en el segle XVIII i també és un activista total de les matemàtiques, dels col·loquis, de les jornades. És a dir, que jo en els darrers anys, sempre que he participat en coses de història de les matemàtiques, és perquè la Mònica estava organitzant un seminari o perquè la Mònica estava organitzant un col·loqui i una vegada més la tenim aquí d'organitzadora. Gràcies, Mònica. Gràcies, Yolanda. Perdoneu. Bé, com ha dit la Yolanda, jo normalment la recerca faig al voltant del, sobretot del càlcul, el càlcul diferencial del segle XVIII. Per tant, això també és una excusa per dir no sóc especialista en el tema que parlaré avui, però sóc una bona estudiant, sóc una bona lectora i arran, com us he comentat abans, dels cursos que havia organitzat el Josep, em va proposar fer aquesta part, començar a veure qüestions de l'Índia i vaig trobar que era una part, ni que sigui a nivell d'aficionada, d'amateur, però vaig trobar que era una matemàtica per mi desconeguda i vaig veure que era molt interessant. I en el cas particular del que veurem avui, doncs ja veureu doncs com hi ha idees. No, potser no podem parlar de càlcul a l'Índia o potser no podem parlar de qui va ser primer o qui va influir aquí, però jo crec que són problemes que apareixen en diverses cultures, en diversos moments, diversos indrets, i com aquestes diferents cultures miren de solucionar un determinat problema. Per tant, amb la meva presentació faré així molt per sobre, per situar-nos una mica. He copiat la pregunta que també havia fet la Yolanda, el quan, el què i l'on, perquè de fet veureu que jo em baso en una classificació cronològica d'un llibre de la Cresta del Paó, que parla de cultures matemàtiques no occidentals, i en aquest cas divideix la història, diguéssim, de la civilització de la Índia com en 6 períodes. Jo m'he basat en aquesta classificació i de fet el tema central de la meva part se centra en l'últim període. En particular parlaré de l'escola de Madhava a Kerala, relacionat amb el que serien les sèries infinites, i per això primer doncs comentaré una pinzellada sobre la trigonometria índia, perquè en el cas de l'objectiu de les sèries infinites està lligat intrínsecament a la trigonometria. De fet, a part de la trigonometria a l'Índia, la Yolanda, el Carles us podrien parlar molt més i dir moltes més coses que us diré jo avui. I de part de Madhava i de les sèries infinites, principalment veuré la sèrie per a Piquars i jo diria que no em dona ni temps de fer la part del sinus del cosinus, però també si trobem alguna manera de penjar les presentacions, doncs com a mínim tindríeu disponible tot el que seria aquest material. Fins i tot també al final de la presentació també us he posat, les referències dels llibres on hi ha anat trobant totes aquestes qüestions. Pel que fa a la civilització a l'Índia, ja trobem o es troben ja testimonis ja com 3.000, 2.500 abans de Crist. Aquesta classificació que fa el Joseph Geberghese pel que fa a la cronologia a l'Índia em va agradar perquè per una banda evidentment està la cronologia, per una altra banda parla dels fets històrics rellevants i per una altra banda parla dels fets històrics matemàtics rellevants. Amb aquesta part d'aquí doncs, és quan apareix la civilització Harappa, el que seria la vall de l'Indo, i pel que fa a les matemàtiques, rellevant és la part de la tecnologia dels maons, perquè està lligada al que seria la construcció dels altars. En aquests dos primers períodes, abans del 3.000 abans de Crist fins als 500 abans de Crist, aquests dos, té molta relació que seria la geometria, la matemàtica, amb el que serà la construcció d'altars. I de fet,
veurem aquest lligam entre la religió i les matemàtiques fins bastant més endavant. En el segon període apareixen hi ha els Vedangas, que serien les escriptures sagrades, són sis perquè els Vedas hi havia sis extremitats, em penso. I entre aquests Vedangas hi ha un Vedanga sobre astronomia i després també hi ha el que són els complements dels Vedangas, que són els Sulvasutras. Els sutras són regles o en vers, un aforisme en vers, i el Sulva és la corda, i aleshores el Sulvasutra eren els tractats de les cordes per poder fer les mesures, per poder fer la construcció dels altars. En aquesta època, doncs, ja també, així molt per sobre, tenien la idea de numerals, la idea de sistema posicional en base de Déu, i a més de la religió, doncs, també estava molt lligada a les matemàtiques del desenvolupament del sànscrit. Això també ho veurem en l'últim període en el que parlaríem de les sèries. Aquí, per exemple, tenim un exemple d'un altar vèdic en forma de falcó, amb tot el que serien totes aquestes figures geomètriques, el falcó simbolitzant, doncs, la idea d'anar cap al cel. Al següent període, doncs, ja trobem el que seria l'emergència de la matemàtica jaina, que seria, doncs, treballar en qüestions que ara anomenaríem teoria de nombres, permutacions, el teorema del binomi. I al següent període, en qualsevol cas, en tots aquests períodes, el que també voldria fer veure és que la Índia no estava aïllada. Rep, evidentment, hi ha influències de Grècia, però també rep influències d'altres cultures i també influeix a altres cultures. D'acord? He posat aquí, això és també cosa del Joseph, no del Joseph Pla, sinó del Joseph Gebergese. El següent període, el manuscrit Bakshali, en algun de la literatura que he consultat, normalment el posen al segle VIII, i jo crec que aquesta seria potser la datació més fiable. Hi ha un problema també amb el que és la datació dels manuscrits i dels textos indis, però el Joseph el centra una mica abans. També val a dir que el tema de la matemàtica índia ha donat peu a qüestions nacionalistes. Per una banda estan, evidentment, tots els que són eurocentristes, grecocentristes, i d'una altra banda estarien els indocentristes. I aleshores, bueno, en alguns casos hi ha problemes a l'hora de la datació. Jo diria que pel que he llegit, potser el segle VIII seria el més acurat. En aquest manuscrit, també el comentaré molt breument perquè us feu una idea, serà un dels primers, dels primers en el sentit dels primers que es conserven únicament dedicats a matemàtiques, a Ganita, com poso aquí, que és la ciència de la computació, i no hi ha com a subdivisió de l'astronomia, perquè també trobem la matemàtica molt lligada a l'astronomia, o sigui, veieu, amb religió, amb el sànscrit, amb l'astronomia, i per tant aquest manuscrit és important en el sentit que representa una independitzar-se del que seria l'astronomia. El manuscrit Bakshali està escrit sobre un tronc de bedoll, es conserva parcialment, es va trobar a Peshawar, actualment a Pakistan. No us he comentat, però tota la Índia, el que estem parlant ara, en la xerrada, vull dir, seria el que actualment és el Nepal, a Pakistan, Índia, Sri Lanka i Bangladesh. És una de les també de les primeres aparicions del nombre zero, i per tant també per això hi ha aquesta pugna per la datació, perquè si realment fos del segle 3 i 4, doncs representaria l'aparició escrita per primer cop del zero dins del sistema posicional decimal. Conté doncs problemes d'aritmètica, problemes d'àlgebra, alguns problemes també de geometria agrimensura. Està també estructurada amb grups de sutres, que són la regla, també dona l'exemple i després dona la solució també en prosa. En alguns casos també, més que una prova, el que dona és una verificació. O sigui, també estaria en línia del que ha comentat abans la Yolanda,
d'aquests textos que donen la regla i en molts casos ja veurem que no donen la demostració. Bé, aquí només perquè veieu, per exemple, com escrivien les seves fraccions o com escrivien el signe menys, en aquest cas, o la incògnita. I aquí teniu doncs, un trosset del manuscrit que es conserva a la Bodleian Library d'Oxford i al costat doncs, una transcripció, perquè veieu, doncs, en algun cas es veuen alguns números, poden veure el que són les incògnites. Ja arribem al període clàssic. El període clàssic és el període dels Siddhantas, que és el període dels tractats d'astronomia. I en aquest cas, de fet, és l'època d'esplendor de la cultura índia, tant a nivell de ciència, gramàtica, filosofia, etc. Dels Siddhantas, més que res perquè després els anirem, algun d'ells els tornarem a veure, comentar, doncs, destacaria els matemàtics astrònoms, en aquest cas Aryabhata primer, amb el seu Aryabhatiya al voltant del 500, Brahmagupta, que va escriure el Brahma Sputa Siddhanta. Aquests són d'astronomia i aleshores tenen capítols que estan dedicats a Ganita. I Ganita és la ciència de computació, seria semblant a l'aritmètica, per dir-ho d'alguna forma. El Mahavira, amb el Ganita Sarasamgraha, aquí porto la xuleta, que és el paradigma del càlcul, i aquest és, el destacaria perquè és és un tractat ja matemàtic, purament, ja no està lligat a astronomia. I finalment doncs, també trobem l'astrònom matemàtic Bhaskara, que va escriure a Lilavati. Lilavati vol dir bonica, i en aquest cas és un llibre dedicat al que nosaltres diríem aritmètica. El Vijayaganita, que està més dedicat al que nosaltres diríem àlgebra. Dins i finalment el Siddhantasi Romani, que aquest és la corona dels tractats, i aquest sobretot és de trigonometria. Llavors, només perquè veieu la importància que tenia en la cultura índia les matemàtiques, un petit fragment del Ganita Sarasamgraha de Mahavira: en totes les transaccions relacionades amb assumptes mundans, vèdics o religiosos s'utilitza el càlcul. En la ciència de l'amor, en la ciència de la riquesa, música i teatre, en l'art de cuinar i de forma similar a medicina, qüestions com el coneixement de l'arquitectura, prosòdia, poètica, poesia, en lògica, gramàtica i altres coses, la ciència de la computació, la Ganita, és molt apreciada. I finalment arribem al punt on, de partida del que seria el contingut de la xerrada, que és, hi ha una decadència de les matemàtiques del nord, a partir del segle XIII, però a canvi tenim l'emergència del que seria l'esplendor de les matemàtiques en el sud de la Índia, i en particular el que està lligat a l'escola de Kerala o de Madhava, que vivia a Kerala, al sud de la Índia. Sobretot el que fa, evidentment tractaven tots els temes com abans de matemàtiques, però en aquest cas destacaria la part de les sèries infinites, que és la que comentarem avui. Només per tenir una idea de situar-nos geogràficament, doncs aquí veieu en el sud el que seria el manuscrit Bakshali, per trobar per aquí Aryabhata. De totes maneres, de totes aquestes qüestions, en alguns casos he trobat que tampoc no hi ha testimonis ni sobre la datació ni sobre la situació d'algun d'aquests astrònoms matemàtics. Val? Per tant, en alguns casos, el que sí que està clar, en el cas de Madhava, que correspon a l'escola de Kerala, que ja veieu que és aquesta llengüeta d'aquí sota. Per tant, a nivell de datació, a nivell de situació geogràfica, no hi ha, en alguns casos no hi ha certesa. Per tant, parlarem de Madhava i de la seva escola a Kerala. El cas de Kerala, amb aquesta situació, amb la seva geografia i gràcies a la seva producció de pebre, doncs fa que sigui un centre de comerç marítim i que per tant hi hagi molts d'intercanvis. A més del sànscrit, també la llengua vernacle, en aquest cas, serà el malai alam. Ja veurem que després tornarem a parlar d'aquesta llengua. Madhava vivia a prop de Cochin
I en aquest, cas, a destacar, ja sabeu que tenen el sistema de castes, però en el cas de Kerala sembla que hi havia més flexibilitat en aquest, sistema. I, com us he comentat abans, doncs, matemàtiques molt lligades a l'astronomia i en particular destacaria l'ús de la trigonometria per poder fer tots els càlculs astronòmics, calendaris, posicionament dels cossos celestes, etc. M'adava, bueno, us dono una de les dates que sembla més certa sobre la seva, el naixement i la seva mort, però veieu que més o menys és meitat del segle XIV a començaments del segle XV. Ell era de casta dels bramans, per tant era de la casta més alta, vivia a prop de Cochin. Dels seus tractats, els astronòmics, alguns han sobreviscut, però del que és la seva part corresponent a les sèries infinites que discutirem avui, doncs no se n'han conservat. El que sí que totes aquestes, el seu treball sobre les sèries s'ha conservat també gràcies als comentaris dels deixebles de la seva escola. També una mica com el que havia comentat la Yolanda abans. Hi ha també una gran tradició de transmissió oral, però hi ha alguns casos que els seus deixebles seran els que transcriuran les lliçons del mestre i a més doncs, afegiran comentaris, i no només del mestre sinó també d'altres matemàtics astrònoms. Dels deixebles i de l'escola, en si no és una escola com l'entenem ara, sinó que seria més com una... És el mestre que aleshores doncs, té com una associació voluntària d'ajudants o de deixebles i que després aquesta escola es va perllongant al llarg del temps. En el cas de Madhava, jo diria que hi havia com fins a 4 generacions de deixebles. I aleshores comencen a partir de l'obra del mestre i a partir d'aquí doncs, van treballant, fent els comentaris, etc. Dels seus deixebles, doncs, destacaré aquests tres perquè són sobre els quals parlaré en algun moment en el cas de les sèries infinites. El Nilakanta, que aquest déu-n'hi-do que va viure a mitjans del segle XV fins a mitjans del segle XVI, era deixeble de Damodara, que era fill de Paramisvara, que era deixeble directe de Madhava. Com he comentat abans, va fer el Tantra Sangraha, que era un tractat d'astronomia, i després també un comentari sobre l'Arabiatilla. Gestadeva serà, podríem dir, com company de Nilakanta, serà també deixeble de Damodara, i en aquest cas destaca perquè fa el seu tractat, el Yuktivasa, està escrit en Malayalam, en la llengua vernacla, però té l'avantatge que aquí sí que presenta les demostracions sobre el treball que havia fet Madhava. I finalment, en algun moment també parlaré de Sankara, que aquest va ser deixeble de Nilakanta, i perquè veieu el que us comentava abans de la flexibilitat de les castes, en aquest cas ell no era bramana i sembla, en algun lloc havia llegit, que era escombriaire, era un dels que feien net al temple. També escriurà comentaris sobre el tractat del seu mestre i farà una versió en sànscrit del Yuktivasa de Gestadeva. Bé. Llavors, en el cas de l'escola de Madhava, el que em volia centrar per la xerrada d'avui era sobretot la part de les sèries infinites, però aquestes sèries infinites, l'objectiu de les sèries i de les seves millors aproximacions de pi, per exemple, etc., venen imposades pel que seria la millora de les taules de sinus i, per tant, caldria parlar molt, molt breument sobre la trigonometria a l'Índia. La trigonometria seria el que nosaltres anomenem trigonometria, per ells és el Gya Ganita, Ganita una altra vegada la computació, el Gya de fet és mitja corda, i aquesta seria la ciència del càlcul dels sinus o de la construcció dels sinus.
tornem a veure aquesta interacció entre astronomia i trigonometria i serà una de les qüestions per les quals voldran millorar el valor de pi per poder fer prediccions astronòmiques més, càlculs astronòmics més acurats. Cap als segles 3-4 sí que és veritat que hi ha un contacte amb l'astronomia grega, però per un comentari que després farem, en principi el que van heredar no era Ptolomeu, sinó sembla ser que va ser la part d'Hiparc. O sigui que, per tant, sí que hi ha una influència per la part de Grècia, però tot i així tenen parts que són novedoses. Les primeres referències del Giaganita són al voltant del 500 després de Crist, amb un primer treball sobre el que seria la construcció d'aquests dels Giarda, que són les mitges cordes, que són l'element clau en el cas de trigonometria a l'Índia. La primera descripció de construcció, el primer tractat sobre taules de sinus és de l'Aryabhatiya, que hem comentat abans, de l'Aryabhata primer, i després qüestions de trigonometria a Brahmagupta i també a Bhaskara II, que realment és un estudi sistemàtic de la trigonometria. Només com a curiositat, d'on prové la nostra paraula sinus? Doncs, de fet, prové d'una mala transcripció, d'una mala traducció del Gia. Gia o Giarda és aquesta mitja corda. Quan va passar al món àrab, la transcripció fonètica per ells era Jibà, que per ells no tenia cap sentit. L'escrivien com JB. Aquí també ja torno a dir, no sóc ni experta ni en sànscrit ni en l'àrab, potser algun altre que pugui explicar-vos millor la qüestió aquesta, però jo diria que és que no escriuen les vocals. I aleshores aquest JB l'interpretaven com Jaib, que sí que era una paraula que ells tenien en el seu vocabulari i que representa una cavitat, una butxaca, i d'això en llatí al segle XII, sinus. Per tant, ja veieu com la paraula sinus té el seu recorregut de, podríem dir, de mals entesos, males traduccions. Bé, passem ja al que seria la construcció de les taules de sinus. D'aquí, doncs, la novetat de la trigonometria índia és que en lloc de treballar amb les cordes, com els grecs treballant amb mitja corda, el seu GA és aquest, el segment PM, que, o sigui, de fet, no treballen amb les relacions entre el radi i el que té oposat, que té contigo, sinó que realment doncs, les taules del sinus van lligades del radi, lligades al radi, que he posat l'expressió del GA com seria amb la nostra notació. Pel que fa al radi, doncs, segons els autors, segons l'època, doncs agafaven un valor del radi o un altre. Per exemple, el primer text que us havia comentat, del Baraja Mihira, el valor que agafa del radi és 120 i això possiblement està relacionat amb que el Ptolomeu agafava 60 i aleshores doncs, per mitat doble doncs, podria ser una raó. El cas d'Aryabhata agafa 3.438, aquí, en aquest cas, sembla ser que és perquè en el cas d'Hiparc també agafava el 3.438 i el cas de Brahmagupta no he trobat la raó de per què agafa el 3.270. Aryabhata agafarà 3.438 perquè si agafem els 360 graus de la circumferència multiplicat per 60 minuts, això ens dona 21.600 minuts, que dividit entre 2π, això estic fent el camí curt amb la nostra notació, ens donaria els 3.438 minuts per un radian, si pi té aquesta aproximació. I que de fet això també torna a estar lligat amb el que ha comentat abans la Yolanda. Aniran buscant millors aproximacions de pi i per tant aniran millorant les taules de sinus. Aquí, per exemple, només em centro en el cas d'Aryabhata, però veieu, tenien aquestes taules del quadrant de 90 graus, el dividien entre 24, els passos que fan són de 3 graus 45 minuts, 225 minuts, que és el que ja apareix aquí al primer angle,
Y en el caso de l'últim angle, veieu el sinus de 90, donc, li dona el 3438, que es el radi que está utilizando ell. También, pel que he llegit, aquesta, la lección de 360, la lección de aquest pas de 225 minutos, el 3438 como radi, también es herencia de los griegos. Llavors, ara sí, ja ens centrem en el que seria el tema de la lligat al càlcul, que és la part de les sèries infinites en el cas de l'escola de Madhava, a Kerala. Aquí faig un incís pel que fa a les fonts i al que seria les notacions modernes. Els textos, els tractats matemàtics estan escrits, és tot retòric, està tot en forma de versos, d'aforismes, d'aquests sutres. Encara que sapigués sànscrit, era molt complicat fer tota la interpretació. Per tant, el que he fet és guiar-me per totes aquestes referències que us he comentat abans, he intentat seguir, intentar posar amb la nostra notació, intentant ser respectuosos, les idees que volien transmetre. Per tant, en aquest cas intento utilitzar el que és la notació, el llenguatge modern, per poder transmetre una idea. I de tant en tant us presentaré algun fragment de l'original, entre cometes, del manuscrit, tal com està, perquè veieu que realment és farragós i que doncs, tota la gent que s'ha dedicat a estudiar aquesta part, no només per la part de la traducció, evidentment, sinó també la part de la interpretació, com van arribar a veure que hi havia aquestes relacions, perquè ja veureu que realment és molt, molt farragós i és molt poc intuïtiu, i fins i tot en algun cas, com també veurem al final, hi ha versos que de manera solapada ens estan indicant els sinus dels angles. Aquest és el meu objectiu número 1, la sèrie de Madhava per a Piquars, amb la seva prova. La sèrie de sinus i cosinus us la deixaré indicada. Jo ja diria que, en principi, si aconsegueixo explicar bé el número 1, ja estaré contenta. Bé, el problema principal, com us he comentat i com també us havia dit la Yolanda, és el càlcul de Piquars, perdoneu, el càlcul de Pi, per poder millorar les taules de sinus i, per tant, per poder millorar les prediccions astronòmiques, cossos celestials, calendaris, eclipsis, etc. Llavors, ells parlaven, evidentment, no parlen de pi, sinó que parlen de la circunferència al seu diàmetre. I el Sankara, un dels seus comentaris, diu: el mestre Madhava també va esmentar un valor de la circunferència més proper al valor real que aquest. Aquest valor real és l'aproximació que en aquell moment era l'acceptada, que era 355 dividit entre 113. I aleshores, el nombre que dona ell, el vull destacar per dues, a més de que sigui una millor aproximació, per dues raons, perquè en aquest cas està utilitzant numerals, diguéssim, numerals objecte, i a més perquè fa ús de nombres que són molt grans. L'altre dia fins i tot estava fent un assaig amb la meva amiga i pensava, no sabem com dir aquest nombre. Bueno, el nombre que dona ell com a raó de circunferència al seu diàmetre és déus, ulls, elefants, serps, focs, tres qualitats, vedes, naxatres, elefants, braços. El savi va dir que aquesta és la mesura de circunferència quan el diàmetre d'un cercle és 9, no de nuevo, sinó de nombre, ni carva, que és 10 a la 11. Llavors, cadascuna d'aquestes paraules representa un nombre. Els déus eren 33, els ulls són 2, elefants són 8, els naxatres aquests són 27, que també penso que està lligat amb les òrbites de la Lluna, etc. Total, que això traduït en els nostres nombres, doncs veieu aquí serien el 33, aquí el 2, el 8, una altra vegada el 8, etc. Perquè a més en aquest cas van de dreta a esquerra, si ja ho he dit bé. D'acord? Però penseu, coexistien els dos, el sistema numeral en aquells moments ja tenien els nombres pràcticament ja com nosaltres els utilitzem.
el sistema numeral posicional amb el Geru, però també per la part aquesta de lligam amb el sànscrit, amb la religió, amb la llengua, doncs utilitzaven els numerals aquests anomenats, bueno, objecte. I d'altra banda, també volia destacar els nombres tan grans. Si us fixeu, el que és el numerador i el denominador són nombres molt grans. Això també formava part, de, sobretot en el cas de la matemàtica jaina, de la seva com la relació, una fascinació pels nombres grans en relació amb la filosofia, amb la metafísica còsmica. Bé, llavors aquest és un dels principals problemes, era trobar millors aproximacions de pi. I en el cas de la sèrie de pi quarts, aquí sí que us donaré els trossets de text perquè veieu com estava escrit i després pas a pas us vaig donant el que seria la, diguéssim, la traducció en termes matemàtics actual. Bé, sumeu o resteu alternativament el diàmetre multiplicat per 4 i dividit ordenadament pels nombres senars com 3, 5, etc. cap a o des del diàmetre multiplicat per 4 i dividit per 1. Això podríem dir que el que és la circumferència és aproximadament doncs, el 4 pel diàmetre dividit per 1, menys 4 pel diàmetre dividit per 3, etc. D'acord? Aquí si feu el càlcul, si agafeu el radi igual a 1, doncs ja passaria a l'altra banda el 8 i ens quedaria el cercle dividit per 8, que és el que intentaran amb la prova, és el que sortirà. Assumint que la divisió s'ha completat en dividir per un nombre senar, sigui quin sigui el nombre parell proper al nombre senar, la meitat d'aquest és el multiplicador del darrer terme. Per tant, aquí el que està definint és el darrer terme, que serà senar, i aleshores té en compte el que seria del nombre proper, parell més proper, que en aquest cas seria bueno, dosena, agafa la meitat, que és dena, i aquesta és la que ficarà en el següent terme. El quadrat d'aquest nombre parell, augmentat en 1, és el divisor del diàmetre multiplicat per 4 com abans. El resultat d'aquests dos, multiplicador i divisor, és suma quan el terme anterior és negatiu i es resta quan és positiu. I el resultat és una circumferència exacta. Si la divisió es repeteix moltes vegades, el resultat serà molt exacte. Val? Perquè, de fet, aquí el que està, en aquest últim tros, aquest el punt 3, el quadrat del nombre parell, etc., el que està definint és un terme d'error. Que avui no entraré, tampoc no hi he treballat amb el cas de l'error, però també per destacar que tenien la idea de la sèrie i a més tenien la idea de l'error i en aquest cas, com més es repeteixi, més termes tinguem, doncs més exacte serà el nostre càlcul. Bé. Aleshores, com us he comentat abans, no, ell en els seus textos no es conserva el que serien els comentaris dels seus deixebles i en el cas del comentari de Gestadeva sí que dona la prova, tal? Perquè en general no són amics de donar proves, sinó donen la regla, donen algun exemple, funciona, ja està. Però en aquest cas Gestadeva sí que dona la prova. Gestadeva està escrit en la llengua vernacla, en el Yalayam, però després trobem el comentari de Sankara, que sí que està traduït al sànscrit. I bàsicament ja veureu que és intentar fer la rectificació d'un vuitè d'arc de cercle. Val? Us poso així amb gris el que seria el resultat similar que va trobar Leibniz uns quants anys més tard, fent servir el que seria la quadratura del cercle a partir de la seva transmutació. Llavors, per demostrar això, comença Sankara, o Gestadeva Sankara, havent col·locat un quadrat, els quatre costats del qual són iguals al diàmetre desitjat, dibuixeu un cercle dins d'ell mitjançant un compàs, amb obertura a la meitat del diàmetre i dibuixeu les línies est-oest, nord i sud. La circumferència toca el punt mig de cadascun dels quatre costats del quadrat en les quatre direccions. Havent col·locat tants punts com vulguem amb intervals iguals al final del costat oriental, que està al sud des de l'extrem de la línia est-oest, dibuixeu línies des del centre del cercle als punts. Bàsicament, és la construcció que teniu. Evidentment, això també és modern. Tampoc, com en el cas de la matemàtica xinesa, tampoc no hi havia gràfics. O sigui que el que aquí ens està dient és construïm aquest, el quadrat circumscrit,
agafem només un dels quadrants, agafem una, bueno, aquí per facilitat de càlcul agafem el quadrat de costat 1, que estaria AB, i aleshores el que va fent és aquesta partició del costat AB. És a dir, considerant radio, fem tantes particions de la mateixa amplada, de manera que aquest el segment, aquest petitet, és el P sub R menys 1 és delta, i per tant el trosset AP sub R serà R vegades delta. I torno a repetir, això és traducció en termes moderns matemàtics de les referències que he consultat. Llavors, pel que fa a la continuació de la prova, ja ho faig per passar el que seria la notació, diguéssim, més moderna, per intentar passar-vos a transmetre la idea que hi havia darrere. Parteix de triangles semblants. De fet, treballa amb dues parelles de triangles semblants. La primera seria l'OEF i l'altra OEF amb ODP sub R menys 1. D'aquí treu quan val EF. Utilitzant semblança de triangles, EF queda P sub R menys 1 D dividit per O P sub R menys 1. Amb una altra parella de triangles semblants, que els teniu, no sé si es veu gaire, en blau, el OA P sub R i el P sub R menys 1 P sub R D, triangles semblants un altre cop, d'aquí al final el que farà serà trobar una altra expressió d'EF. O sigui, qui tindrà, a partir dels triangles semblants, arriba a tenir aquesta expressió d'EF com a P sub R menys 1 P sub R dividit per O P sub R o P sub R menys 1. I aleshores aquí el que diuen, i això sí que us poso el trosset corresponent, tot i que hauria de dividir-se pel producte de les dues línies adjacents, encara que sigui dividit pel quadrat d'una de les dues, l'error no serà gran en el còmput d'una part de la circumferència, amb la qual cosa el que està fent és dir que la fracció aquesta, l'expressió original aquí, serà aproximadament igual a això d'aquí. És a dir, que aquest el segment d'aquí, OP sub R, podem dir que és igual a OP sub R menys 1. D'acord? Llavors, partint d'aquesta idea, doncs ja tenim que EF, ho poso ara amb la notació més simplificada, podem dir que és delta dividit per 1 més delta al quadrat. O sigui, que el que vol trobar és la suma, és a dir, rectificar l'arc, l'arc de cercle. El que ha trobat és una expressió similar o aproximada de l'arc EG, que diu que és aproximadament EF, que en aquest cas serà doncs, delta dividit per 1 més R per delta al quadrat. Clar, si fa aquesta, la suma de tots els arcs fins aquí, el que té és, de fet, la circumferència dividida per 8, que és el que us comentava abans. O sigui que l'objectiu és trobar la circumferència, en particular la circumferència partida per 8. Val? Llavors estem aquí. Això també és treure factor comú, no ho deien, però en aquest cas traiem delta factor comú, ens queda aquesta expressió i aleshores fan servir, en aquest cas fa servir un resultat que ja es coneixia i que és el desenvolupament d'1 partit per aquesta expressió, 1 partit de 1 més x. En aquest cas, bé, si sumem, restem x a cada terme, doncs podem trobar aquesta sèrie. En el cas de Mercator doncs farà la divisió, o quan Newton doncs podem trobar-la a partir del desenvolupament del binomi. Llavors l'aplica en aquesta primera expressió, el que és x serà en aquest cas R delta al quadrat, amb la qual cosa passarà a tenir 1 menys R delta al quadrat més R delta a la quarta menys R delta a la 6, etc. Els delta els treus fora factor comú i per tant li queda, doncs ja veieu aquí el delta. Ai. Vale. Llavors el que li quedarà és una sèrie, la sèrie d'aquestes de la suma, si li queda les sumes
de les potències dels n primers nombres naturals. Aquí teniu la suma de r al quadrat, quan la r des de u fins a n, r a la quarta, de u fins a n, etc. Aquí utilitzarà un altre resultat, tampoc no ho donaré el que és la prova, la podeu trobar en alguna de les referències que us he comentat. De fet, també està relacionat amb un resultat del Haitham al voltant del 900, no? Al voltant del segle X. D'acord? I és que la suma de les potències P dels n primers nombres naturals és aproximadament, sí, la n és gran, la podem posar com la potència de n aixecada una més, p més 1 dividit per p més 1. D'acord? Llavors, això ho aplicarà en cadascun d'aquests sumatoris, tenint en compte que que n delta era igual a 1, per tant, la delta és 1 partit per n, aplica aquest resultat, amb la qual cosa aquest, el sumatori dels r al quadrat passarà a ser n al cub dividit per 3, n al cub i n al cub, doncs aleshores simplificarà i li quedaria ja el menys 1 partit per 3. El sumatori de r a la quarta quedarà r a la cinquena partit per 5, treu fora factor comú i quedarà 1 partit per 5, etc. De fet, en algun moment també he llegit que també troben el que seria per nosaltres la sèrie de l'artangent i fins i tot també aplica el càlcul de pi amb el que seria la sèrie de l'artangent. El cas de l'artangent amb ADABA, bueno, el primer terme és el producte del sinus donat i del radi de l'arc desitjat dividit pel cosinus de l'arc, els termes següents s'obtenen per un procés d'iteració, etc. No m'estenc més amb aquesta part. Però ve a dir el que seria el que nosaltres anomenaríem l'arc tangent posat amb els termes, amb els sinus que utilitzen ells. I també parla al final, doncs també dona la pista per la convergència. O sigui, aquesta seria al final la sèrie amb la nostra notació i les de sobre seria una mica la transcripció del text que hem vist abans. I finalment, per les sèries de sinus i cosinus, només les deixaré indicades, perquè ja també ja em passo de mitja hora. En el cas dels sinus i cosinus, ja amb anterioritat, el que sí que hi ha un interès per anar creant, clar, com que volen crear les taules dels sinus, de manera, els busquen iteracions per poder buscar un sinus a partir de l'anterior, tenint en compte que el sinus de 225 és aproximadament 225 minuts. D'acord? I a partir d'aquí doncs, intenten generar els 23 restants. Jugant amb triangles, el que sí que veuen, per exemple, són fórmules de recursió per veure doncs, les diferències dels sinus i diferències dels sinus. I fins i tot, també, treballant amb aquestes aproximacions, d'un arc prou petit el podem considerar com la corda corresponent, doncs també jugant amb triangles semblants, arriben a veure la relació de doncs, la diferència. En el cas dels sinus, podem posar com el cosinus per la diferència de l'arc i la diferència del cosinus és com el sinus per la diferència de l'arc. Llavors, en el cas de ADABA, ja us dic que això ho passo molt per sobre i tenint en compte que també està així, considerant el sinus de l'angle proper a l'angle, mitjançant aquest tipus de construcció, agafa l'arc, el divideix amb n arcs, de cadascun dels arcs doncs fa baixar el que seria un segment, que serà el sinus corresponent a aquell arc i pel que fa al cosinus semblant. Aleshores, en el cas en el primer cas troba el sinus versus, que seria el radi, que en aquest cas l'estem agafant 1, menys el cosinus, i per tant, en aquest cas el que veiem és
que està considerant el, aquest segment d'aquí, aquest segment com suma dels increments, diguéssim, de les diferències dels cosinus. En aquest cas, cadascuna d'aquestes diferències dels cosinus fa servir la, aquesta igualtat i, per tant, passa a tenir una suma dels, dels sinus d'aquests angles de les iteracions, de la partició, bueno, fent càlculs d'aquesta forma i fent també, evidentment, aproximacions, perquè també torna a aparèixer l'aproximació de la suma de les potències, passarà a tenir el cosinus com 1 menys l'angle partit al quadrat partit per 2. Amb una sèrie de recursiva, pel que són les diferències dels sinus i també utilitzant les aproximacions adients, passa a tenir la primera part del que seria la sèrie dels sinus, l'angle menys l'angle al cub dividit per 3 factorial. Llavors, d'aquests dos resultats es torna una altra vegada al començament i aleshores el que fan és trobar un nou terme, de manera que, aquí ja m'aturaré, però de manera que trobaran el nou terme en el cas de la potència quarta del cosinus, potència cinquena del sinus. O sigui, cada vegada van retroalimentant la seva aproximació. Només perquè veieu què és el que estava passant, el que va passar a Europa amb aquest tipus de qüestions, cronològicament, diríem doncs, el que és la sèrie de potències de la tangent, per exemple, tenim amb Gregory en 1667, la sèrie de potències de Picquart de Leibniz al 73, que de fet l'objectiu no era Picquart, sinó l'objectiu era una aplicació, era la quadratura del cercle mitjançant el seu mètode de transmutació. Que és a partir d'aquella quadratura del cercle busca el que seria una corba quadrativa, una corba auxiliar. De fet, d'alguna manera està aplicant, a més de fer la suma dels triangles, o sigui, l'àrea aproximada a partir de triangles, també fa servir el que nosaltres ara anomenaríem la integració per parts. I pel que fa a sinus i cosinus, doncs tenim la Newton en 1676. En el cas, per exemple, del sinus, de fet, calcula primer l'arc sinus a partir de l'expressió de la circumferència i aquí fa servir el teorema del binomi i després fa la inversió de la sèrie per poder trobar el sinus. Bé, ja per acabar, amb les sèries que us he presentat de Madaba s'obtenien valors més acurats dels sinus, amb la qual cosa es milloraven el que són les taules. I m'agradaria acabar amb una qüestió que m'ha semblat simpàtica. I aquestes taules normalment les trobem escrites en forma de vers, perquè com us he comentat abans, molts cops la transmissió és oral i aleshores doncs, el que necessiten són frases o regles mnemotècniques per recordar-se'n dels càlculs, de les regles, etc. Aleshores, en el comentari que fa Nila Kanta sobre l'àrea batilla, hi ha els següents versos. El nom dels més excel·lents és el millor. El creador del coneixement és la muntanya de l'Himàlaia. El coneixedor dels himnes vèdics és el sol ardent. Aquí s'ha maculat la Y, eh? Aleshores, aquests versos, de fet, són 6 en total i aquests 6 estan dividits en dues parts. Estan escrits amb notació que s'anomena Katapayadi. La notació aquesta, si no ho entès malament, agafen cada consonant que hi ha davant d'una vocal, aquestes consonants tenen assignat un nombre i aleshores, si te'n recordes dels versos, que hi ha Déu-n'hi-do, aleshores pots recuperar agafant les consonants adients, pots recuperar el que serien els sinus. I de fet, en aquest cas, amb aquesta aproximació de Madaba, veiem que hi ha una diferència amb la primera que havíem vist d'Arya Bhatta, perquè ja el primer angle ja no és 225, sinó que és 224 minuts, 50, 22 segons, i el que seria l'últim, en lloc de ser 3.438, passa a ser 3.437 minuts, 44 segons. Aquí també m'he menjat una cometa. Són segons del que faltava. I com us podeu imaginar, això és moltes gràcies.